Abans que res, vull compartir amb tots vosaltres que és un goig poder trobar-nos avui aquí, malgrat que hagi de ser a través de les zones virtuals, per celebrar que ja fa 20 anys que va néixer la Fundació Congrés Català de Salut Mental. També vull agrair que se m'hagi donat veu per representar la Fundació en aquest esdeveniment tan important. Ja sé que tinc la difícil comesa d'intentar resumir en pocs minuts i posar en evidència tot el que ha estat fent la Fundació al llarg d'aquests 20 anys i quines han estat les seves aportacions. De totes maneres, hem vist el vídeo. Jo mateixa n'he sigut testimoni des dels seus inicis, perquè ja aleshores vaig trobar molt engrescadores totes les premisses de les que partia la creació de la Fundi, com li diu en Víctor, i que amb tanta claretat ens ha manifestat ara l'Àngels com a fundadora de la mateixa i el vídeo que s'ha passat abans. Jo crec que són molts els qualificatius amb els que podem emmarcar les accions i aportacions de la Fundació, però jo en voldria ressaltar algunes quantes. Anticipació, innovació, perseverança, inclusió, compromís, lluita, creativitat, reconeixement. Per què, per exemple, primer anticipació? Doncs perquè com a bona representant del que ara anomenem el tercer sector, la Fundació sempre s'ha anticipat, relacionant la salut mental amb tot allò que té una influència en les persones i comunitats, fent visible les mancances del sistema, del propi coneixement i les accions que generen a l'entorn d'aquest concepte, i de la forma en què s'ha d'actuar per millorar la situació, tot anant sovint, molt sovint, contracorrent per trencar l'statu quo. La mostra més contundent d'aquesta anticipació ha estat la senya més clara d'identitat de la Fundació, que són fins ara els seus 6 congressos, ja que per alguna cosa la paraula congrés està inclosa en el propi nom de la Fundació. Amb aquesta visió innovadora, el primer congrés es va proposar, com ens ha comentat ja ara l'Àngels, oferir un fòrum on debatre sobre el concepte de salut mental i establir una dialèctica interdisciplinar sobre els processos de salut, malaltia i sanar amb malaltia. El debat ja es va proposar de forma col·lectiva i participativa, que fa visible aquesta altra característica de la Fundació, que és la inclusió, ja que sempre ha vetllat per incloure tots els col·lectius que tinguin alguna cosa a dir o a fer sobre la salut mental, tot trencant barreres i tabús estigmatitzants que malauradament encara arrosseguem. Per això el lema del congrés va ser que en la salut mental tots som imprescindibles. Aquesta visió col·lectiva, inclusiva i participativa també és una senya de com s'han anat construint tots els congressos, doncs sempre han partit i parteixen d'un treball previ col·lectiu en diversos grups de treball que reuneixen, debaten i elaboren documents per configurar els continguts i participants de cada congrés. Això dona també marca de creativitat a tots els congressos i també a totes les activitats que s'han anat organitzant. El tema del segon congrés va ser les fronteres del psiquisme i en el marc de la seva realització es varen confrontar conceptes que sovint es presenten com a dicotòmics i que en realitat són complementaris, com cos-ment, home-dona, conscient-inconscient, individual-col·lectiu, salut, malaltia, oci, treball. La voluntat de lluita i de compromís també es va fer palesa en aquest congrés, on va haver-hi un acte multitudinari, que abans també ha comentat l'Àngels, amb gran participació contra la guerra de l'Iraq, que esdevenia en aquell mateix any en què es celebrava el congrés. Així, el tercer congrés es centrava en un tema de gran transcendència, que és el debat a l'entorn de la construcció de la cura. Es varen destacar 3 conceptes en la consideració de la importància que té per nosaltres, éssers humans, la capacitat de tenir cura un dels altres i també de nosaltres mateixos. La presència, la capacitat de reconèixer-nos a través dels altres i les paraules. Aquest tenir cura ha estat i és central en la Fundació. Manté la presència en tot allò que es considera rellevant en la lluita dels drets humans i el reconeixement de l'altre. I és evident que la paraula és i ha estat un dels principals mitjans de transmissió de les seves accions al llarg de tots aquests 20 anys. He destacat
El reconeixement també és una de les eines d'identitat de la Funti, reconeixent sempre a tots aquells actors que tenen rellevància en la salut mental, en un sentit sempre ampli. I en aquest sentit cal destacar com en tots els congressos hi ha hagut un especial reconeixement a persones que per la seva trajectòria han destacat en la lluita per una millora qualitat de vida de tots. En els primers 3 congressos es destacaven persones que ja ens havien deixat, però a partir del quart els memorials es van complementar també amb homenatges a persones que eren vives i que podien rebre de manera directa aquest reconeixement. Així, es feia palesa una altra característica de les accions dutes a terme, tenint en compte la història i la memòria, però sense oblidar-nos de trepitjar terra mirant el nostre entorn i tot allò que ens preocupa i que també ens dona la joia de viure. Voldria destacar que el primer congrés va dedicar el seu memorial a Emili Vira, el segon a Francesc Tosquelles, el tercer a Carolina Meléndez, i després, al quart congrés, el memorial es va dedicar a Rosa Roca i Soriano i l'homenatge es va fer a Agustí de Semil, que en aquell moment encara estava amb nosaltres. El memorial del 5è congrés va ser a Jordi Gol i Lloborina i l'homenatge es feia a Roser Pérez Simó, que també en aquell moment encara estava amb nosaltres. I finalment, el 6è va centrar el seu memorial a Josep Clusa, el nostre estimat president i matinero, mentre que l'homenatge es feia a Valentín Barengui. El quart congrés es va centrar en el lema Salut mental i comunitat, el valor de la ciutadania. Amb aquest lema es destacava la importància de la comunitat per la salut mental i un concepte ampli de ciutadania social que implica que tota persona ha de ser reconeguda com a ciutadana de ple dret, sia quina sia la seva condició. El 5è, amb el lema Salut mental i societat en un context de crisi, perspectives, oportunitats i propostes, realitzat en un moment en què la crisi socioeconòmica ja feia temps que feia estralls en la població. Es veia necessari posar en evidència un sistema socioeconòmic destructiu i pervers que generava capitals que només existien en els papers. Aquesta crisi va generar les conegudes retallades en els serveis, a més d'un gran patiment a un nombre infinit de ciutadans i les seves famílies que veien com cada vegada eren més pobres i altres que hi esdevenien de pobres. La perseverança es mostrava en la capacitat d'abordar un tema que era complex i que requeria molta imaginació, solidaritat i esperit de lluita per no rendir-se, tot cercant fórmules per superar-lo. El Congrés va possibilitar una àgora, com s'ha comentat, privilegiada per perseverar en la lluita per la cobertura dels drets socials per a tothom. Com podem veure, els congressos sovint han tractat temes que algunes persones podrien considerar alienes a la salut mental. Suposo que ja s'ha copsat que no hi ha res més lluny d'aquesta afirmació. La salut mental abasta tot allò que té a veure amb la comunitat humana i els seus contextos. I per si no s'havia vist prou en els anteriors, la Fundació va considerar necessari oferir un espai de reflexió, debat i denúncia d'un fet que ens tenia a tots commoguts: l'exili de les persones que migren dels seus països d'origen. Així, el tema del 6è i fins ara darrer congrés va ser aquest: migracions, exili. Sí? Em sentiu ara? Sí? Sí. Em sentiu? És que em sembla que me deien que l'anfitrió m'ha silenciado. Bueno, el tema, per continuar, el tema del 6è congrés va ser migracions, exili i refugi, drets humans i salut mental. Com sempre, es va comptar amb la participació i col·laboració de professionals de diverses disciplines, ciutadans que ho van viure en primera persona i també de les entitats dedicades de manera més específica a lluitar pels drets d'acollida de les persones migrants. Els grups de debat es van centrar en 3 aspectes: els drets humans de les persones migrants, mites i realitats, l'impacte de les violències sobre el subjecte i el llaç social i l'atenció integral des de la salut mental. Cada cop que veiem tot el que passava i com la Unió Europea se'n rentava les mans, ens anàvem fent cada vegada més petitets de vergonya.
Com ens deia, aleshores, Nabil Sayed deia la migració no és un problema com no ho és la vida. Considerar la migració com un problema és donar un pas cap a l'estigmatització i la discriminació. Com heu vist, tots els temes relacionats amb els congressos sempre es van avançar amb l'organització de jornades pre-congrés per animar precisament aquestes accions participatives i també jornades post per fer-ne una avaluació i continuar la reflexió. Pel que fa al darrer congrés, és important destacar la jornada que es va fer per tractar la complexitat de la situació que pateixen els infants i adolescents migrants no acompanyats, que va despertar un gran interès i participació. Tenir en compte la salut mental dels infants i joves també ha estat un plus. La Fundació sempre ha donat suport als congressos de salut mental de la infància i l'adolescència i des de l'any 2017, com ha dit l'Àngels, els darrers congressos ja han estat totalment vinculats a la Fundació. Aquell any es va tractar el tema dels trastorns de conducta i es va fer una especial reflexió i debat sobre els atemptats del 17 d'agost dels que ara s'estan jutjant els 3 nois que presumptament hi estaven implicats. És molt difícil, com podeu imaginar, en aquest curt espai de temps, poder traspassar-vos tot el que ha fet la Fundació Congrés Català de Salut Mental i el que ha representat també per mi. La perseverança i la lluita també s'han fet paleses amb la implicació en la defensa dels drets de moltes persones, com el poble de Palestina, el rebuig a la guerra de l'Iraq, la dels Balcans, com s'ha dit abans, la denúncia per la conculcació dels drets de refugi amb la denúncia que es va fer del conveni subscrit entre la Unió Europea i Turquia. També s'han fet accions per la defensa de la memòria històrica, tot comparant la situació dels actuals refugiats amb els que varen viure els nostres conciutadans un cop perduda la guerra civil. Destacar també iniciatives com el Comitè d'Ètica Assistencial, en el que vaig participar un temps, el grup de pensadors, el grup de treball comunitari, entre d'altres. La participació en formació i recerca, les publicacions, tot ho podeu trobar a la web de la Fundació. Totes aquestes accions mostren també una gran creativitat, però potser on més sobresurt aquesta característica és en la col·laboració en el Premi Xarxar i moltes iniciatives que promouen les arts com a mode de visualització de l'expressió dels sentiments de persones que han estat diagnosticades de trastorns mentals i que amb les seves obres contribueixen a trencar barreres i prejudicis, com ens mostraran ara després en Francesc i en Josep tot seguit. El teatre també ens ha acompanyat en diverses ocasions, com segur que compartirà amb nosaltres la Lara. I què ha estat? I què és per mi la Fundació? Doncs sempre que tenim debats sobre aquest tema entre els companys i companyes que fem debats a l'entorn d'aquest tema, comparteixo el mateix. La Fundació és una rara avis que manté vives les seves creences d'una veritable salut mental integradora que té en compte en tothom, però que a la vegada es fa sentir quan cal i lluita per la defensa dels drets humans. Si no existís, ens l'hauríem de crear. Espero que durant molts anys puguem ser un col·lectiu prou creatiu i innovador com per enfrontar-nos als grans reptes que sempre ens depara el dia a dia, com ens està passant ara amb aquesta pandèmia que ens col·loca en una situació d'incertesa que hem de poder superar, tot acompanyant-nos i tenint cura de tots nosaltres, sense excepció, facilitant el diàleg en les diferències. Aquest crec que és el nostre gran repte de futur. Gràcies.